Hola, feia temps que esperava aquesta partida. La partida de Magnus Carlsen, el campió del món, contra en Mishra. En Mishra té el títol honorífic de ser la persona que en menys edat ha aconseguit el títol de Gran Mestre. En aquest canal em vaig parlar d'ell quan va aconseguir el títol i jo preguntava si era un geni o bé era un engany. De fet, potser és el primer torneig d'alt nivell que juga, el Chess Able Masters aquest, que de fet és una petxanga, juguen des de casa seva, són partides actives, però almenys l'han convidat. Llavors, si mirem la classificació de la lliga regular, perquè després hi havia eliminatòries, en Misra ha quedat l'últim, de fet és el que té menys rànquing, i si mirem a la dreta de tot, ha fet una performance de 2.501, hem de comptar que 2.500 seria gran mestre, per tant ha fet un puntet més, és a dir, que justificaria que fos gran mestre. De fet, quan hi va haver la polèmica, perquè les partides que va jugar per ser un gran mestre es van publicar i eren realment escandaloses, en Carlsen va dir que, bé, amb les lleis que hi ha ara, va aconseguir els punts i només calia que felicitar-lo. Per això volia saber què passaria si juguessin tots dos. Jugaven a casa seva, Carlsen a baix, Carlsen viu sol, per tant té la seva cuina, les seves plantes per regar, un balconet per mirar com està el panorama, o els amics que fumen, que vagin a fora. Llavors en Mishra, que tot just encara té 13 anys, juga des del dormitori de casa seva, encara té ninots, i les copes d'escacs les té a la tauleta de nit. Jo vaig començar més tard que ell, vaig començar amb 19 anys, per tant no me vaig trobar mai que la meva mare em renyés per tenir les copes d'escacs sobre la tauleta de nit. I més ara que tinc una edat, ara ho faig diferent, les tinc aquí amb una lleixa, les que me queden, perquè se m'arrovellaven, s'omplien de pols i cada vegada que canviava de pis havia de portar caixes amunt i avall i avisar gent que tingués furgoneta, per tant les vaig llançar totes i me queden aquestes dels últims 3 o 4 anys. No? Bueno, a part d'aquests detalls biogràfics, l'important seria mirar la partida. La començo d'aquí, ja la podeu trobar des del principi, de fet no hi ha res escandalós. En Carlsen juga amb blanques, i juga molt senzill. Sempre, per exemple, en Karpov ho ha dit sempre, que és la persona que s'assembla més amb ell jugant. I de fet en Karpov, amb un llibre d'iniciació, es pot entendre com juga, però ningú sap jugar com ell. Aquí veiem que en Carlsen té la parella d'alfils, tot i que l'alfil de caselles negres de moment no té cap mena de diagonal. És clar que jugarà E4, ningú ho pot impedir, llavors tindrà dos peons centrals que dominen caselles que hi ha a davant i sempre poden fer una ruptura, sempre comptant que també tens el parell d'alfils, per tant t'interessa tenir més espai obert. Abans de fer la ruptura, el que ha preferit en Carlsen és una profilaxis, treure el rei, que no passi res, i el nen també l'ha copiat. Per tant, aquest és el moment de començar una mena d'atac, un atac suau. Peó endavant, llavors aquí el nen fa bé de mantenir la tensió central, si en tot cas menjo tu, que no pot perquè està el peó clavat, va trobar aquesta jugada, que és més, és més estètica que no pas res més. No es pot menjar, evidentment, perquè perds la dama, però llavors en Carlsen va treure la dama a casella blanca, per una idea, no? Vigilar aquesta casella, perquè aquí hi ha un salt de cavall, però també, en cas d'un possible canvi de peons, sobre la columna contra F7 i l'alfil també es projecta sobre F7. Ara és el negre que ha de dir, després d'aquesta jugada tan maca, de dir, i ara què vols fer? Va menjar el cavall, i després alfil per cavall, doncs ara els dos alfils estan molt bé, no? L'alfil aquí no jugava, ara sí, sobretot quan avanci el peó. Llavors, aquí el noi, el gran mestre més jove de la història de la humanitat, va jugar a G6, és una jugada que l'Stockfish critica, però és una jugada que té el seu sentit, després el veurem. El que passa és que en Carlsen tenia l'oportunitat de jugar a 4, amb la idea de fer fora el cavall. Aquest cavall és el que vigila aquí, i aquí és on hi ha una ruptura, i a més no és només la ruptura, sinó que la torre quedaria encadenada amb la dama. Per tant, t'assegures obrir la posició, que és el que vols quan tens la parella d'alfils, però a més anar manant. No va fer en Carlsen això, no va jugar a 4, sinó va jugar a 3, que potser a la rata no li va anar bé, potser tenia amics fumant al balcó i els estava renyant. No passa res, encara el blanc té avantatge, aquests avantatges que els grans mestres saben traduir després, no? Després, el canvi de peons, es veu
la idea de G6, que era projectar aquest peó contra el centre blanc i que no quedessin tots els peons aquí, que pogués avançar un i l'altre, sinó dir, tu, això s'ha acabat, no? Em deia també que si peó endavant, que dius, mira, ara ja el tinc passat, sí, però et deixes aquesta casella que és on t'entrarà el cavall negre, no? Per tant, en Carlsen va jugar més pràctic, de fet, totes les jugades són molt senzilles, va menjar el peó, i tant si menges amb dama com si menges amb peó, et quedaran tots dos peons deslligats. Diu, és poc, no? Jo he jugat moltes partides contra els peons deslligats i no he guanyat. Va, però tu no ets gran mestre i no tens les copes a la tauleta de nit. Llavors, amb dama F3, la dama no hi feia res aquí, ara també poder sospitós menjar aquest peó, perquè hi ha aquest peó d'aquí darrere que tampoc està defensat, s'haurien de calcular, però a aquest nivell el més senzill és el que funciona. Toca el negre, ha de rumiar, segurament, de fet, potser ho va veure després, que podia estavellar aquest peó aquí, no? O s'ha d'estavellar algun dels dos peons, així els deixes estar, no? I a més, si desapareixen tots els peons al flanc de rei, quedaran els peons del flanc de dama, i llavors la possibilitat de taules és altíssima, mirant l'estructura de peons i mirant que els reis estan protegits un i l'altre, no? Per tant, aquí no va fer F4, diu, no, si perd un peó, no, però es pot seguir atacant. El que va fer va ser canviar un parell de torres, però en Carlsen va menjar amb alfil, amb la idea que després de F4 i peó pren, doncs pot defensar sempre el peó que té de menys amb alfil G3, que quan estava a l'alfil C3 no ho podia fer. Per tant, el nen va preferir ara doncs, avançar l'altre peó, no? Amb la mateixa idea, no? De deslligar-se d'aquests peons que no els vol. Carlsen va menjar, i aquí hi ha un canvi gros a la posició, no? Que és que sí que els peons estan doblats, però també està passat aquest peó d'aquí davant, i les caselles que hi ha davant es poden escombrar, tens el parell d'alfils. I aquest peó d'aquí també està passat, sí, però hi tens molta gent. Hi ha molta gent que està davant, per exemple, ara avança, la dama no fa de bloqueig, simplement el que vol el negre és arribar fins a aquesta casella d'aquí, no? En Carlsen ja li deixa, però el peó. I al seguir avançant el peó, cada vegada és un perill més gros. Llavors, després de cavall de 5, aquí ens hem d'oblidar de menjar, perquè segurament el negre menjarà en dama i voldrà canviar el màxim de peces per arribar al final de torre i alfil del mateix color, que possiblement serien taules, no? Sobretot si aquest peó no es pot defensar, no? Llavors, en Carlsen podia jugar segons Stockfish. Alfil aquí, tocant la torre, no hi ha cap continuació forçada, per tant no podem criticar la jugada seva, que era alfil D2 amb aquesta idea, després de saltar el cavall, alfil pren i peó pren. Què és el que ha canviat? A part dels peons, el que és molt important és que els alfils són de diferent color. I llavors, són taules? No, ja vaig fer un vídeo dient que no són taules, hi ha més gent, Hi ha més gent, si només haguessin els alfils, o potser també torre i alfil, i torre i alfil de diferent color, potser també serien taules, però encara hi ha les dames. Llavors, en Carlsen el que fa ara és canviar de diagonal amb l'alfil, jugar alfil C2, amb idea de poder arribar amb el peó fins aquí. Llavors, el negre s'adona que aquesta casella d'aquí l'ha de defensar amb la torre, i no amb l'alfil, perquè l'alfil no pot, no? Aquesta casella d'aquí és del blanc, i aquesta casella d'aquí també és del blanc, per tant no pot anar a defensar tot això. Potser per això va cometre un error, una errada que és la que gairebé definitiva, que és jugar alfil aquí. Amb idea que el peó aquest cau i des d'aquí ja defensa l'entrada. Què caldria fer en comptes d'això? Sempre canviar dames. Canviar dames, que és això, no? Els alfils de diferent color, que es noti, no? Que puguis arribar a fer taules per aquest motiu. Després l'alfil B6, en Carlsen ja podia menjar aquest peó, però no li importava, aquest peó no va enlloc, sempre te'l pots menjar, per tant va continuar avançant el peó, una mica més, no? De manera que després l'alfil per D4, que dius, no, però és que ara ja defenses la casella aquella. No, l'alfil està clavat. Està clavat, per tant pots avançar una mica més el peó. I aquí el drama és això, no? Que aquest peó està a una d'entrar i has d'estar sempre amb una peça mirant, i aquesta peça mirant no és l'alfil que hi ha en el centre. El nen fa el que l'alfil, igualment està clavat, això permet en Carlsen desfer-se d'aquest peó, ja no hi ha de pensar mai més, perquè si alfil per dama, torre per dama, i no pots recapturar perquè entra el peó. Llavors, aquí s'ha de rumiar.
s'ha de rumiar, què ha de fer? La màquina, amb bon criteri, demana de jugar a 6, simplement perquè el rei tingui una mica més d'espai, no? Perquè venen escacs, sempre hi ha un escac per aquí o per aquí, i si vas al racó potser quedaràs escanyat, i si surts potser sempre hi haurà uns d'aquells escacs, després vas cap a una altra banda, per tant, en aquesta casella d'aquí ningú pot atacar, no? La fila és de caselles blanques. Bé, doncs llavors, el que va fer el negre va ser jugar dama G7, que en principi dius, bueno, està molt bé, no? Perquè aquest peó el negre el guanya, sí, però és que l'alfil està clavat, no? I l'altre és que no pots tenir una dama defensant l'entrada del peó, la dama ha de tenir altra feina a fer, no pas una feina tan banal. Això permet en Carlsen, primer, fer escac al rei, de fet, ara s'ha de treure la brossa i una part de la brossa, ara sí que són les dames, perquè el peó està molt i molt avançat. I això planteja un problema. El problema és que si el negre menges en peó, llavors aquest peó ja no està doblat i pot seguir avançant i tots dos entraran, bueno, tots dos, però aniran fent. I l'altre és que si el rei negre es mou, bueno, aquí encara, però sempre hi pots fer escac, si es mou l'alfil encara està clavat, per tant, un dama per dama és mortal. Així que el nen va parar aquí, en Carlsen s'assegura que hi haurà un canvi de dames, perquè aquesta dama només es pot moure per aquesta diagonal, res més que això, i això li permet agafar l'alfil i canviar-lo de diagonal, amb la idea de jugar a alfil B3. I això fa que ningú pugui defensar aquesta casella d'aquí. Diu, sí, aquest alfil sí que pot defensar la casella aquesta, perquè ara ja no està clavat. No, és que ara el drama serà torre per alfil. No? Quedem amb aquesta idea que aquest alfil és l'únic que defensa l'única defensa de la casella d'H8, perquè després d'aquí, abans que l'alfil bloquegi la torre, igualment el blanc ho juga i aquesta torre ja no juga. Hi ha un canvi de dames, és lògic, el canvi de dames, i queda dibuixada aquesta idea de menjar l'alfil que queda, tot i que ara ja no és efectiu perquè com la torre igualment no es pot moure. Llavors el negre va obrir espai al rei, que és el que hagués hagut de fer abans, i ara sí, torre per D4. És un alfil que ha sacrificat la qualitat? No l'ha sacrificat pas, no? En tot cas és el negre que està jugant amb torre de menys, perquè l'alfil sí que juga per la diagonal blanca, després veurem que és important, no? Després de peó pren, ara sí que canvia les dames, i ara corrents a buscar el peó central, i diu, l'ha defensat. No. Ara és simplement jugar amb la col·locació dels reis, no? Perquè aquest rei no pot passar per aquí, tant si avances el peó, que és el que va fer a la partida, però és que l'alfil també ho impedeix, per tant és anar jugant i el rei es quedarà sense jugades, només pot moure rei o peons. Ara rei E4 no és aquesta idea de moment, perquè si no aquest peó entrarà, sinó és simplement de dir què vols fer, avançar el peó o moure el rei. Va preferir el rei, menja el peó, el noi no plega, bueno, doncs que no plegui, guanya l'oposició temporalment, perquè només jugant H3 una altra vegada estàs igual, o rei o peó? Peó, doncs jo avanço, menges, toca moure el rei. Ara sí que només pots moure el rei. Només l'única possibilitat és que hi hagués un mat ofegat, però això no es veu pas enlloc, no? Rei C6, vas cap allà, què vols, que te mengi la torre? No vull la torre, doncs me'n vaig cap a l'altra banda i te menjo el peó. I ara, com el negre només pot moure el rei, és molt fàcil que aquest rei arribi aquí o aquí, tocant la casella de coronació del peó que queda, i tot això d'aquí és igual, com això no es pot moure, doncs encara van continuar una mica més, i ja està, aquí al final el geni, l'engany, va veure que perdia. Bé, a part del fet de si era un geni o era un engany, de fet, jugar a aquest nivell no és jugar contra el campió de Comarruga, sinó jugar contra el campió del món, per tant, aquest noi és més fàcil que progressi que no pas qualsevol de nosaltres. En tot cas, tenim aquesta reflexió, si va ser un engany, i, per l'altra banda, haurem après coses. Bé, us dic una cosa, si us voleu subscriure, us avisaran, és gratis, i jo prometo que mai aniré a viure a Andorra. Gràcies.